Ahir, malgrat l'establiment de la fase d'emergència 1 de prevenció pel Covid-19, van seguir comprant-se entrades per assistir al primer dels concerts del Mini. Els espectadors van arribar a ser a prop de 240, un terç de les 700 persones permeses a la sala del Turín, seguint les directrius marcades des de la Generalitat. No m'ho pensava pas que el féssim. A les 3 de la tarda estava dient, però el fem. I al final l'hem fet i superbé, la veritat és que ha anat superbé, estic supercontent. El concert va ser un espectacle proper i especial a càrrec de Damià Ros i la banda Part, un grup de versions de Damian Rice creat dins el marc del festival fa anys, format per músics naturals de la comarca, que hi va anunciar el seu comiat dels escenaris. Home, ha estat un concert que feia com 3 o 4 anys que no fèiem i que la veritat que ja donàvem quasi per tancat, però al fer la celebració aquesta dels 10 anys del Mini, doncs ens van demanar si volíem tornar a tocar i va ser com... I tant. I tant. Hem vist algú que li ha caigut la llàgrima perquè ha sigut molt bonic, molt bonic. I de fet ens diuen que és l'últim concert, llavors és molt especial. No els havia vist mai en concert i m'ha agradat moltíssim. Molt intimista, molt ben... tot molt ben tocat, cada nota... És emocionant, realment ho fan molt bé, molt, molt fidel al disc original. I bueno, també veure els amics a dalt de l'escenari fent-ho també emociona. Finalment, aquest serà l'únic concert que es farà segons el calendari previst. Els organitzadors del festival han decidit ajornar la resta d'actuacions per la situació d'emergència sanitària. Treballen per buscar una nova data perquè la desena edició del Mini pugui celebrar-se amb normalitat i amb tots els músics del cartell.